L'altre gran aspecte d'aquest procés es va tancar divendres al ple municipal amb el nomenament d'una nova gerent pel Centre Mèdic i Quirúrgic de Reus. Es tracta de Gemma Espigares, qui va ser diputada al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana i que cobrarà anualment 80.000 euros. Infermera i investigadora, ha estat distingida amb diversos reconeixements nacionals. Entre altres, Espigares agafa l'encàrrec de dissenyar la planificació estratègica del CMQ per optimitzar recursos i fomentar també la salut pública. El nomenament s'ha fet d'urgència, precisament, i entre altres qüestions, davant de la dissolució de Ginsa, de la qual parlàvem justament ara. De moment, Espigares estarà durant 6 mesos al càrrec i serà aleshores que s'obrirà un concurs públic obert a tothom per tal de definir finalment qui ocuparà aquesta nova gerència del CMQ a Reus.